Molt bona tarda a totes i a tots, alcaldes, regidors, personal de l'administració local. Us dono les gràcies per estar aquí, avui, a la vostra assistència amb aquesta presentació de digitalització, teletreball i connectivitat per als municipis de 20.000 habitants, amb especial referència als vostres, de fins a 1.000 habitants. Som conscients que en aquests moments de dificultats que els ajuntaments petits teniu molts problemes, no? I això del Covid, SARS-19, ens ha fet que aquests problemes s'hagin accentuat. I quan parlem i quan els historiadors vegin el que ha passat, com ara s'ha estudiat també la pandèmia de 1918, aquella grip del que va passar, es veurà la pandèmia de l'any 2020. I l'impacte que ha tingut en les vides humanes, l'impacte socioeconòmic, que és molt important. Però també hi ha una qüestió, que aquesta crisi ens comporta també, a vegades, oportunitats. I això és una mica aquest tòpic que es diu una crisi venen oportunitats, és el que avui ens volem plantejar. Us hem reunit a nivell digital, perquè en unes altres circumstàncies tots vindríeu aquí a Can Serra, vindríeu a aquest edifici que hi ha a la Rambla Catalunya de la Diputació i ens veuríem cara a cara, però la pandèmia ens ho impedeix. I això ens fa que poder aquests tipus de metodologia de reunions virtuals s'implantaran en un futur. I aquesta és la idea positiva que podem extreure d'aquesta crisi. Ens ha obligat a accelerar el procés d'implantació de la tecnologia i la digitalització i també repensar la forma de relacionar-nos amb la ciutadania. Jo, personalment, com a metge, la relació humana personal és insubstituïble, però les circumstàncies són les que són. I, per tant, us vull presentar les persones que participarem en aquesta taula, que tinc a la meva esquerra el senyor Xavier Forcadell, que és el coordinador de l'àrea d'innovació, governs locals i cohesió territorial, que està aquí al meu costat i que també ens farà una presentació avui. I a la pantalla comptem també amb la presència del senyor Lluís Ramírez, que és el director de Serveis Tecnològics i Sistemes Corporatius, el senyor Joan Antoni Olivares, cap de Gabinet d'Innovació Digital, el senyor Enric Arranz, director del Servei de Formació, i la senyora Nico Pérez, gerent del Servei d'Assistència als Governs Locals. A tots ells, amb el seu coordinador endavant, els vull donar les gràcies per l'esforç que han fet aquest any de pandèmia. Tots ells ens ajudaran també, si cal, a respondre algunes qüestions que em plantegeu durant el torn de paraules que farem a la part final de la reunió. Fetes aquestes presentacions, entro en matèria. Tots vosaltres representeu municipis de menys de 1.000 habitants. A la demarcació de Barcelona tenim 94 municipis que són més petits, que tenen menys de 1.000 habitants i 64 menys de 500. Sovint, els vostres municipis petits teniu una extensió de territori important i diferents nuclis de població, que això comporta moltes qüestions problemàtiques. I teniu, sobretot, moltes vegades, una poca estructura administrativa i un pressupost molt limitat. I quan apareix una nova necessitat imprevista, teniu molt poc marge per atendre-la. La Covid-19 ha generat moltes necessitats imprevistes, a tots els nivells, el principal que tots coneixem, sanitari, econòmic, social, però també ens ha comportat necessitats tecnològiques. Avui parlem de Zoom, parlem de Teams, parlem de Google Meet, en plena normalitat. Però fa un any, la majoria de nosaltres, jo mateix tampoc, no sabia ni tan sols que existien. I ja no dic planificar una reunió o fer una convocatòria. Ho poso només com a exemple de tot un seguit de noves necessitats i competències digitals que avui necessitem per poder treballar. Conscients d'això, des de l'àrea que presideixo, hem volgut posar en marxa un nou programa dins del catàleg de serveis de la Diputació de Barcelona. Un projecte nou que en aquesta primera fase comptarem en tots els municipis de menys de 1.000 habitants, que sou vosaltres. Sempre dic, i aquesta àrea, i és un tòpic que reitero, que la cohesió territorial va associat a la cohesió social, van de la mà. I per tant, aquesta és una realitat. Cada poble, cada ciutat, cada territori importa.
perquè no hi ha solucions generalitzades, sinó que hi ha solucions locals, solucions singulars. I això passa sobretot en l'àmbit tecnològic, per dues qüestions principals. La primera, assegurar que els ciutadans de la demarcació de Barcelona rebin uns serveis de qualitat i homogènics en el territori. I per aconseguir-ho, la nostra tasca és donar-los suport als ajuntaments que proporcionin els serveis directament als ciutadans, que és el que ens importa, a fi al cap. Des del programa de comptabilitat fins al padró municipal, passant per eines de comunicació digital, la compra d'ordenadors portàtils o serveis de teleassistència per protegir les persones grans que viuen soles, que són molt vulnerables i que ens ho han demostrat aquesta pandèmia. Aquestes són accions que la Corporació o la Diputació posa al servei dels ajuntaments més petits perquè prestin els serveis en les mateixes condicions que els ajuntaments grans. Fem massa crítica per poder posar les millors solucions a l'abast de tothom. Jo a vegades que vaig al territori, vaig al Berguedà, vaig a Vilada, vaig a Borredà, i quan veig a vegades que hi ha dificultats de connexió, em neguitejo, perquè tots els ciutadans tenen de tenir la mateixa oportunitat de connectar-se amb els sistemes tecnològics. I en segon lloc, hem d'aconseguir que el lloc de residència no suposi una diferència a l'hora d'accedir als serveis, tenir oportunitats o desenvolupar un projecte professional, personal o familiar. Hi ha molts alumnes d'universitats que han tancat la universitat i han tingut moltes dificultats per seguir el grau perquè no s'han pogut connectar del seu municipi petit, perquè no tenien, doncs, per exemple, la connexió a internet. I per això necessitem que fins al poble més petit arribi la fibra òptica. Us volem donar molt suport que arribi la fibra òptica i la cobertura de telefonia mòbil, que és importantíssima. Aquest és una de les millors accions que podem fer per lluitar contra el despoblament. Aquesta és clau per evitar la cohesió territorial. I avui us hem volgut convocar per explicar-vos com concretem l'avenç en aquests objectius. En primer lloc, us presentarem el fons de prestació per facilitar el teletreball amb un import total d'1 milió d'euros adreçat als municipis de fins a 20.000 habitants. Amb aquest fons es podran comprar kits informàtics, dispositius, com poden ser programaris o webcams, per exemple. El repartiment que hem fet afavoreix els municipis petits, perquè l'esglaonat va des de 1.800 euros per municipis de menys de 1.000 habitants fins a 5.000 euros per municipis entre 10.000 i 20.000 habitants. La segona qüestió que us presentem són els serveis i sistemes d'informació que tenim a disposició de vosaltres, els ajuntaments. Us oferim la possibilitat d'analitzar amb vosaltres la situació actual de gestió de la vostra informàtica local i determinar quin desplegament de serveis podeu fer i com us podem ajudar. En tercer lloc, que ja ho he dit abans, quines són les accions que estem fent en la millora de la connectivitat. Aquest és un punt clau. I en quart lloc, us explicarem també com podeu aprofitar al màxim aquest programa digital, que és el SetDiva, que porta el senyor Olivares. Per tant, estic convençut que amb aquestes eines que avui presentem us ajudarem a afrontar aquests reptes que la pandèmia ha accelerat, però que des de fa temps sabíem que havíem d'arribar. Per fer-hi front, sempre podreu comptar amb nosaltres, amb la Diputació i amb la Corporació, i amb la nostra àrea com una organització al vostre servei, oferint-vos tot el suport. Dit tot això, passo la paraula al senyor Forcadell, que com a coordinador de l'àrea explicarà amb més detall els programes que us he esmentat i com podeu accedir-hi, i posteriorment obrirem un torn a veure de paraules. Moltes gràcies, quan vulgui, senyor Forcadell. Moltes gràcies, senyor diputat. Molt bona tarda també a tothom, alcaldes, alcaldesses, electes del món local, companys dels ajuntaments. Bé, jo crec que de forma molt gràfica explicava ara el diputat Arimany, avui el que es tracta bàsicament és de presentar aquest fons de prestació, de presentar-lo com l'inici d'un projecte que d'alguna manera doncs avui hi posem la llavor i que comença a germinar amb concrecions, per una banda, i de l'altra, per posar una altra vegada en valor i explicar i posar a disposició el conjunt de serveis que la Diputació ofereix en aquest diguem-ne, terreny de la connectivitat en un sentit ampli. Per tant, presentem projecte, però alhora doncs, volem continuar reforçant els existents i, sobretot, i el més important, com ara deia el nostre diputat, generar xarxa
amb aquells municipis, preferentment els de menor dimensió demogràfica, als efectes de que tinguéssim també, des d'aquesta perspectiva, doncs, aquesta idea de treball col·laboratiu entre la Diputació i aquests municipis. Per fer-ho, per entrar més en detall en aquestes qüestions més burocràtiques i tècniques que val la pena doncs, que conegueu i que us volem presentar, utilitzaré una petita presentació que hem preparat conjuntament amb els directors de l'àrea i doncs, en aquest efecte veieu doncs, que li hem posat per títol perquè està tot interconnectat, digitalització, teletreball, connectivitat per municipis, al fons és de fins a 20.000 habitants, però avui especialment, específicament, nosaltres ens dirigim als municipis de fins a 1.000 habitants. Si referia ara al diputat, la realitat és clara. El nombre de municipis per trams i el conjunt total de la Diputació, de la nostra demarcació territorial, és d'aquests 311, amb aquesta doncs, xifra tan significativa pel que fa doncs, a la seva situació demogràfica, 5,7 milions d'habitants, però en canvi veiem que hi ha una superposició molt clara entre el territori i la població. És a dir, allà on hi ha una extensió més gran de territori és on hi resideix menys població. Això és una evidència en la que la Diputació fa molts anys que hi treballa i que particularment nosaltres com a objectiu i des de la perspectiva de la cohesió territorial doncs és un repte, és un tema constant, diguem-ne, amb evolució. Per tant, no, ni que no sigui per conegut, sí que val la pena, doncs, amb cada acció, amb cada línia, amb cada programa que nosaltres estem desenvolupant, ser conscients, tenir al cap que aquesta és la realitat i això també és el que ens ha de moure, doncs, com a institució. Per tant, resumint, avui us parlem d'aquest fons, que és la presentació, diguem-ne, principal, d'aquest fons per l'adquisició d'equips de teletreball, de la gestió de la informàtica local com el projecte estratègic que estem desenvolupant en aquest terreny, dels serveis i sistemes d'informació que hi ha a la disposició i a l'abast, de la connectivitat entesa en un sentit ampli, i per tant, doncs, com s'hi referia ara el diputat, la senyal, tot això no té sentit per més digitalització que fem si hi ha problemes de connectivitat, i per tant, com des de la Diputació estem ja doncs, realitzant treballs en aquest sentit, però com volem doncs, d'alguna manera anar més enllà, i per tant en parlarem també, i finalment la digitalització. I ho entenem tot com una idea de xarxa que s'interrelaciona. Passo doncs, a desgranar ràpidament aquests quatre eixos, principalment, insisteixo, els dos primers. Bé, com dèiem, des de l'inici pràcticament de la pandèmia, amb les reunions d'àrea periòdiques que nosaltres fem, doncs compartíem des d'una perspectiva política i des d'una perspectiva directiva, amb el diputat i amb el conjunt dels directors, la idea de treballar perquè els municipis menys poblats, que alhora són els que coincideixen amb menys estructura, no quedessin tampoc despenjat de l'ús dels sistemes informàtics. I que, per tant, aquest teletreball pogués tenir tant sentit en un ajuntament situat al Berguedà o a l'Anoia o a l'Osona que en un que esté situat al Baix Llobregat. La primera realitat és la que ens trobava més, la mancança de dispositius informàtics, de webcams, de material, de programari, etcètera, etcètera. I per això el que es va fer va ser, doncs, en el si del govern i a iniciativa del diputat, aconseguir els recursos suficients per poder fer una primera injecció en aquest sentit. La manera de canalitzar-ho ha estat a través del catàleg de serveis de l'any 2021 de la Diputació, que es va aprovar a meitat del mes de gener i que, per tant, tenim aprovat, i ara s'estan desgranant els diferents programes en aquest sentit, en fons de prestació, que aquest que nosaltres us presentem és el que tenim ja ultimat. Per tant, l'objectiu d'aquest fons de prestació, i insisteixo també perquè sigui conegut, la naturalesa jurídica i econòmica del fons de prestació és que siguin recursos que no necessiten ni sol·licitud per part de l'Ajuntament, sinó que la Diputació directament els assigna i que els municipis l'única cosa que han de fer és acceptar-los. D'acord? Per tant, això, diguem-ne, ja ve automàtic per part de la Diputació cap a aquests municipis. Aquest fons té una, com es deia, naturalesa de l'abast dels municipis fins a 20.000 habitants, però li han posat l'enfocament especial fins als de menys de 1.000. I, per tant, aquest enfocament l'hem posat amb la distribució del fons, com ara us explicaré. L'objecte és aconseguir dispositius i programari per facilitar el treball en remot, i els equips informàtics que integren aquesta opció d'adquirir doncs, material tecnològic són la possibilitat d'adquirir portàtils, d'adquirir webcams, tallafocs,
programari o qualsevol altra de naturalesa anàloga. La dotació total és d'un milió d'euros i aquí veieu que hi ha un, diguem-ne, una distribució objectiva dels recursos, d'una banda per trams, fixeu-vos, 1.800 euros fins a 1.000 habitants, 2.000 de 1.000 habitants a 2.500 i així va pujant fins a de 5 a 10.000 i fins a 20.000, d'acord? Amb 5.000 euros els del darrer tram. Per tant, si veieu, hi ha una proporció doncs, des d'aquesta perspectiva del tram i després hi ha també un tant eurohabitant. És molt important que veieu que la xifra de població està tancada a 1 de gener de 2019, quan realment la població oficial ja la tenim tancada, dic perquè des de la gerència dels serveis d'assistència local, que porten la companya, la senyora Nico Pérez, que ens acompanya, sabeu que us porten també la gestió integral del padró, amb les dades oficials del 2020 hi ha una petita modificació, però com això es va començar a treballar a l'inici de la pandèmia, nosaltres hem agafat les dades de població que teníem en aquell moment des d'aquesta perspectiva. Qui són els destinataris? Els municipis de fins a 20.000 habitants, com hem dit, i les entitats municipals descentralitzades, amb un requisit que és la concessió directa, que és el que estava dient, que no fa falta que hi hagi una sol·licitud prèvia. Aquests recursos venen automàticament, amb les despeses elegibles que ja us hem dit, i amb un període d'execució que abasta l'any natural. Per tant, malgrat la presentació l'estem fent ara, és retroactiu des de l'1 de gener del 2021 i aquests diners es poden invertir fins al 31 de desembre del 2021. Per tant, aquest és el primer pas. El primer pas és dotem els municipis més petits que amb aquests recursos puguin ja adquirir aquesta sèrie de materials. Esperem que no sigui l'últim. Anem a fer, doncs, aquest any, amb els recursos que hem pogut, aquesta primera injecció. Des d'aquesta perspectiva, aquest fons, amb aquest repartiment fins a 1.000 habitants, l'hem articulat en base també a una diversitat, diguem-ne, de factors. El primer, coneixem, perquè des de la gerència dels serveis d'assistència al govern local, com sabeu, tenim un servei que és la nòmina i, per tant, us oferim la gestió de la nòmina en aquells electes, en aquest cas són pocs, que tinguin dedicació, i en aquells també doncs, empleats públics, els empleats públics, sabem el nombre total d'empleats i electes que estan, diguem-ne, més en actiu. En actiu hi estan tots, però el que estem dient més, doncs, avesats a la signatura electrònica, etcètera, etcètera. Des d'aquesta perspectiva surt aquesta mitjana de 1.885 euros per ajuntament de mitjana, el que seria doncs, uns 580 euros empleat, aquí empleat amb un sentit ample, per tant, entenguis empleat quan parlem d'electe amb dedicació, diguem-ne, amb dedicació activa, i personal administratiu o tècnic qualificat, i abastem amb una població de fins a 35.000 habitants. Això enllaça amb un altre element que sabeu que des de la Diputació també us ajudem i, per tant, també us ofertem a través del nostre catàleg de serveis, que és el suport amb la implementació del teletreball. Quan es parla del teletreball o del treball en remot, no només estem parlant de les ciutats mitjanes i grans d'aquest país, també es pot donar molts casos que el teletreball sigui amb municipis amb menys dimensió, diguem-ne, demogràfica. I per què és important? Doncs perquè si coneixem el territori, allà veiem que es dona, per exemple, doncs situació que quan hi ha inclemències meteorològiques, doncs l'accés als nuclis principals no sempre és fàcil. O ens trobem que hi ha moltes reunions que s'han de fer a distància quilomètrica lluny. El diputat se deia al principi, no? Hi ha un principi de llunyania des de moltes capçaleres de comarca o municipis del seu entorn respecte a Barcelona. Per tant, també aquí, quan entenem teletreball, ho diem des d'una perspectiva àmplia. I des de la Diputació, per regular aquest sistema, també doncs, oferim, diguem-ne, suport. Per tant, com veieu, es retroalimenta tot plegat. La part de dotar d'equipament informàtic, webcams, etcètera, etcètera, amb doncs, aquesta idea més transversal. Però això entronca, i vaig avançant, amb el projecte estratègic que nosaltres tenim amb la nostra àrea, que li hem dit la gestió de la informàtica local. Aquest és un projecte molt ambiciós, del qual nosaltres hi posem ara doncs, la llavor, que esperem que en els anys a venir vagi creixent i que una mica el que suposa és que volem en aquells municipis de fins a 1.000 habitants portar-los-hi la gestió de tota la informàtica i, per tant, també del treball col·laboratiu. Aquí algú em preguntaria,
Això també implica quan es trenqui la impressora? No estem arribant en aquest detall, eh? O quan passi no sé què en el... No estem arribant en aquest detall. El que estem dient és el treball col·laboratiu. Hi ha eines, el Microsoft 365, per exemple, que també l'implantem a la Diputació ara, hi ha eines amb el programari. Per tant, que amb remot puguem ajudar molt més i d'una forma molt més directa a la Diputació, als ajuntaments des de la Diputació, ampliant, per exemple, les capacitats del correu electrònic. Puguem proveir la plataforma Teams amb moltes més aplicabilitats, etcètera, etcètera. Ho veieu aquí, amb les estacions de treball, teletreball dit ara, i que per tant amb aquest fons contribuïm amb això. No ho resoldrem d'aquesta manera definitivament, però sí és el primer pas, perquè hi ha municipis que ja tenen lògicament ordinadors portàtils, etcètera, etcètera. El que volem amb això és acabar a fer un pas més acompanyant-ho. La ofimàtica clàssica, el Word, l'Access, l'Excel, etcètera, etcètera, els servidors de fitxers, el correu electrònic, etcètera, etcètera. Per tant, volem ofertar la gestió integral, insisteixo, en una primera fase fins a 1.000 habitants. Tant de bo el projecte el puguem anar consolidant amb els anys subsegüents i que pugui anar creixent. I això com ho farem? Doncs ara hi ha una doble acció. El primer, necessitem fer amb tots vosaltres un inventari. Quins són els dispositius tecnològics que teniu a l'Ajuntament? Quins són els ordinadors, quins són els portàtils, quin és el programari que teniu, les llicències, com estan els servidors, fer un inventari i a partir d'aquí dissenyar i implantar el servei. Com ho farem això? Doncs d'ara fins a la part final de l'any estarem fent aquest inventari i a més a la part final d'any i a inici del 2022 començarem progressivament amb aquesta implantació del servei. Però perquè això no sigui només un discurs d'un projecte que farem, el que teníem voluntat era dir, d'acord, però en paral·lel ja us arribaran uns primers diners perquè ja comencem a treballar des d'aquesta perspectiva en aquest sentit. I aquesta primera part és la que, d'alguna manera, dona sentit al fons econòmic que us hem presentat, però que alhora s'incardina també amb aquesta voluntat de la gestió de la informàtica local. Per posar en definitiva, ho veieu aquí, la segona part de l'engranatge, tot un servei i sistemes d'informació que des de la Diputació ja estem oferint al món local, estem oferint als ajuntaments. Està enllaçat, si ho veieu, amb una triple perspectiva. El lloc de treball, un lloc de treball que ja no és físic, aquests nous temps ens porta a un lloc de treball que és movible. Per tant, abans el lloc de treball era una taula d'un despatx amb un PC, ara el lloc de treball és un dispositiu i per tant aquí ens canvia el concepte d'estacions de treball i d'ofimàtica i arxivador, que és el que us estava parlant, i algunes qüestions que ja les tenim i que estem veient com cada vegada les podem reforçar més. El correu electrònic i tota la part dels sistemes d'informació interna que o bé prestem prestem des de diferents àrees sectorials, però que la gestió informàtica i el suport informàtic i, per tant, l'àmbit de millora el portem des d'aquesta àrea i, per tant, aquí hi ha una gestió tècnica compartida, la que seria el know-how i el que seria la part sectorial amb les diferents àrees. Així, per exemple, després ho veurem percentualment, sabeu que tenim la gestió patrimonial, el padró d'habitants, la gestió d'expedients a través del CEDIVA, després m'hi tornaré a referir, la gestió de les nòmines, la gestió de la formació, la gestió d'activitats a través del GIA, el gestor d'activitats que es fa des de l'àrea de territori, els serveis socials a través de l'aplicatiu Estia, el Xaloc amb l'ocupació. Per tant, aquests són serveis que des de la Diputació cada dia us estem ofertant i que estem també amb evolutius constants. I n'hi ha uns altres que també us oferim, que és el servei a la ciutadania, estrictament, des del món local cap a la ciutadania. Veieu que hi ha el web municipal, sabeu que des d'aquesta àrea, també a través del catàleg, us oferim el servei del web, i també, quelcom molt important, com és la seu electrònica i tot allò vinculat a la transparència. Fa molt poques setmanes estàvem presentant, també llavors a través dels Consells Comarcals, un programa estratègic que és la digitalització i la transparència que des de la Diputació conveniem amb els Consells Comarcals per poder ajudar els municipis, preferentment els de menys de 1.000 habitants. Per tant, veieu que tot el que estem fent, en certa manera, es retroalimenta. I finalment, unes línies operatives, després m'hi referiré, de connectivitat, la senyal, que dèiem abans, i per tant, molt important en tot aquest nou món, la ciberseguretat. Tot passarà fins al núvol,
però el núvol necessitarà cada cop de més seguretat i, per tant, des de la Diputació també haurem de treballar en aquest sentit. Per tant, d'una manera més gràfica, aquí podeu veure les diferents eines programàtiques que nosaltres estem ofertant i els percentatges de servei que realment heu sol·licitat de la Diputació amb diferents perspectives. Per exemple, veieu que la comptabilitat, que és un servei clàssic de la Diputació, està pràcticament al 94%, n'hi ha alguns de més baixos, per exemple el de les subvencions, perquè en municipis molt petits la gestió de les subvencions és més fàcil i no fa falta tot un programari, etcètera, però que en tot cas està a la vostra disposició i no els vaig numerant tots perquè els veieu en pantalla per no fer-ho tan llarg, però esteu veient el padró d'habitants, estem situats al 97%, i la nostra idea és que ho conegueu perquè aquells que encara no ens ho esteu demanant, que puguem incidir cada vegada més per ofertar-vos aquests serveis. I això per nosaltres també és un repte perquè vol dir que hem d'anar creixent en volum, etcètera, però en veieu alguns, per exemple, amb el correu electrònic, que estem en el 100%, o algun altre, com la connectivitat, que veieu que hi estem treballant. I finalment, ni que sigui a títol anecdòtic, però també molt important, qüestions com el servei del delegat de protecció de dades de caràcter personal, que sabeu que en la mesura que tot això passa a ser digital, doncs esdevé també especialment important. Per tant, aquí us hem posat també un gràfic dels serveis amb percentatges dels que ens heu demanat fins a la data i també d'aquesta manera el que volem és anar fent xarxa amb vosaltres per anar-vos acompanyant amb aquests i altres que en puguin venir i en els casos que sigui necessari anar pujant aquests percentatges. Hi ha un tercer, per tant ja només estem a més de la meitat de la presentació que us volem fer, que és especialment important en el camp en el que ens estem movent, que és la connectivitat. Sabem que aquesta és la pedra angular, el diputat s'hi referia, de la cohesió al territori. Una de les qüestions més importants per la lluita contra el despoblament, hi ha moltes, però sens dubte una de les més rellevants és el tema de la connectivitat. I nosaltres ja estem fent coses, ja estem treballant i hem de treballar-hi encara molt més perquè això el que requereix moltes vegades és un treball conjunt. És un treball que no és fàcil, perquè aquí intervenen multiplicitat d'agents, les institucions públiques, les operadores privades, etcètera. Però aquí ja veieu algun dels eixos que nosaltres estem fent i el que volem és continuar en aquest sentit i estar molt més permanentment en contacte amb vosaltres per anar buscant, tal com puguem, la màxima de solucions a la casuística. Perquè la gran majoria de vegades la connectivitat en aquests territoris no necessita una solució general perquè és molt difícil. El que necessita és solucions puntuals. Aquestes, dissortadament, són una mica més complexes, però aquest és l'objectiu. Què estem fent ja? Us estem ajudant amb les telecomunicacions pròpies de l'Ajuntament, ho veieu, amb suport a la contractació mitjançant la compra agregada de telecomunicacions, veu i dades. Sabeu que fem una compra gran, que generalment això ho treballem al LocalRed. També sabeu que aquí estem en mans de les operadores, per tant, no sempre quan fem canvis ens funciona millor, ja ho sabem, però en tot cas també són les regles del mercat i també darrere d'aquí, com a poder públic, estem incidint perquè cada vegada vagi millor. Per tant, hi ha un primer àmbit, que és les telecomunicacions pròpies de l'Ajuntament. Un segon, que són les telecomunicacions municipals. Sabeu que aquí, ja en el passat, hem treballat i estem executant estesa de canalitzacions a les carreteres. Sabeu que això ho fem internament, aquesta àrea nostra, també amb l'àrea de territori i sostenibilitat de la Diputació i en col·laboració amb la Generalitat de Catalunya. El que fem és la canalització perquè després vinguin els operadors i siguin els que hi posin fibra. Aquest hi ha un primer projecte, s'està treballant en projectes successius, però també us volem dir que des de la Diputació continuem treballant en aquesta línia perquè ens sembla especialment interessant. A més d'aquí estem fent contactes puntuals amb operadores per problemàtiques específiques. Jo veig alguns alcaldes i alcaldesses aquí connectats que sovint ens han trucat, truquen com ens podeu ajudar. Sabeu que fem també aquesta atenció individualitzada, que no és fàcil, que costa, perquè el tema de les operadores tampoc és senzill, però moltes vegades ajudant-vos des de la Diputació intentem que tot plegat vagi una mica més ràpid. I finalment, sabeu també, i en tot cas aquí només faig un apunt perquè serà objecte d'una presentació específica en el seu moment, que estem treballant també en un projecte 5G al territori.
i sobretot en el territori més despoblat. Però permeteu-me que aquí només ho avanci, perquè les properes setmanes farem una presentació justament en aquest sentit. És un projecte ambiciós que estem treballant a nivell municipal, amb la Generalitat, amb el món universitari, etcètera, etcètera, però el que sí que volem apuntar és que quan parlem de 5G també estem pensant en les comarques i en els municipis menys poblats. I finalment, hi ha també les telecomunicacions directament proveïdes per la Diputació amb la nostra xarxa d'estesa municipal. Després, si hi ha alguna qüestió sobre aquest tema, que és especialment sensible, doncs ens acompanya també el senyor Lluís Ramírez, que és el nostre director de tecnologia, és un expert en aquesta qüestió i és la persona de contacte que vosaltres també teniu i, per tant, ens podrà dissipar qüestions al respecte. I finalment, acabo amb aquesta presentació, amb aquesta diapositiva, que és en sentit ampli la digitalització. La digitalització no és només un gestor documental, la digitalització és quelcom més ampli, però d'una forma molt significativa sí que ho podem centrar en el que és el programari, la gestió del dia a dia de la vida interna local. Nosaltres hem fet una aposta com a Diputació del SetDiva. Sabeu que és una eina, el SetDiva, que no només és una eina tecnològica, sinó que prèviament amb això hi ha una fase d'inventarització, de sistematització dels procediments, etcètera, etcètera. És una eina important, és una eina que està constantment en creixement. Això vol dir que alguna vegada ens donen alguna dificultat, i aquí amb confiança ho podem dir, perquè estem carregant molts ajuntaments a la plataforma, però que estem solucionant i que molts de vosaltres ens heu fet confiança. Jo crec que hi ha uns números aquí per comarques prou eloqüents, fins a 1.000 habitants. Doncs fixeu-vos, a l'Alt Penedès tenim 4 de 5 ajuntaments, a l'Anoia els tenim tots, 18 de 18, al Bages 7 de 9, al Berguedà 9 de 22. No vol dir que la xifra sigui baixa, vol dir que especialment ens posem ara a treballar intensament amb el Consell Comarcal a partir d'aquest programa que vam presentar fa 2 setmanes aquí mateix amb els presidents dels Consells Comarcals. Per tant, aquests números properament ens canviaran. I podríem anar seguint, amb el Moianès el mateix, Osona, el Vallès, etcètera, etcètera. Això fa que tenim pràcticament el 63% dels municipis ja consolidats i en tenim altres, que no els hem posat dintre d'aquest 63, que ja ho tenen sol·licitat i que estem progressivament treballant amb ells i, per tant, aquest és un percentatge que va creixent. Però jo crec que és important no només donar valor a aquesta estratègia que estem seguint, perquè sí, perquè el món es digitalitza, perquè el món és cada vegada més tecnològic, sinó perquè darrere d'aquí hi ha uns resultats de gestió. I en temps de pandèmia ho heu vist, no només els plens són telemàtics, sinó la gestió. I hem pogut a les administracions públiques donar un salt endavant perquè ja teníem una prèvia feina feta i els que no, perquè ens hi hem posat molt les piles. Però a partir d'ara, jo crec que hi ha uns números que justifiquen per si mateix la situació que estic plantejant. Fixeu-vos aquestes dades que presentem. L'impacte de la Covid l'any 2020 va suposar que el 81% de les entrades hagin estat telemàtiques. Només ho havia estat el 72%. Això no és un tema menor. Vol dir que aquí hi ha una tasca també darrere, que també ho estem fent des de la Diputació, d'ajudar també les entitats i la ciutadania. Poca administració digital farem si la ciutadania se'ns continua dirigint en paper. I per tant, aquesta tasca, que hi ha un valor innegable tant dels electes com dels professionals de les entitats locals que hi esteu al darrere, jo crec que ajuden a dotar d'optimisme el que estem fent. Fixeu-vos, el 81% de les entrades estan sent ja en paper. Això en municipis on moltes vegades hem dit falla la connexió, o hi ha nuclis més disseminats, menys poblats, etcètera, etcètera, jo crec que són unes dades de molt valor. I el mateix amb les sortides. Fixeu-vos el 79, però fixeu-vos aquí el salt. El 64% l'any 2019 de les sortides no eren telemàtiques. Estem al 79. L'any que ve això fins i tot ens haurà crescut. I al costat veieu unes dades que ja són numèricament molt més impactants, que fa referència al número de documents incorporats en caràcter digital. Més d'un milió, amb les entrades, etcètera, etcètera. Per acabar, nosaltres estem plantejant un projecte de digitalització en sentit ampli. Com us deia el diputat, estem plantejant i estem treballant amb els 4 directors, la resta de l'àrea i el nostre diputat en el capdavant, un projecte que retroalimenta, un projecte que no deixi ningú enrere.
No podem parlar de la digitalització de tota la demarcació si no tenim en compte la connectivitat, si no dotem els municipis de tecnologia, si no els dotem d'aparells, si no els dotem de programari i si no també des de la formació els ajudem doncs, a que cada vegada aquestes eines doncs, siguin més substantives i per tant més generalitzades, perquè això no només ens ajudarà a complir la normativa que ja diu que hem de ser digitals per defecte, sinó que la digitalització sigui un valor propi del segle XXI, que és el que pertoca. I per tant, avui el que us volem presentar no només és feina feta, sinó feina feta, feina que estem fent i volem fer, i concrecions econòmiques sobre la taula amb l'aprovació d'aquest valor. Jo, si us sembla, diputat, ho deixaria aquí i a la vostra disposició. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Forcadell. Ara passaríem a un torn obert de paraules que podeu preguntar-les a través del xat, indicant nom i institució, i per tant, escolta, estem a la vostra disposició. Tot l'equip tècnic del Consell de Direcció de l'Àrea doncs, respondrà qui sigui més adient totes les qüestions que vosaltres plantegeu. Alcaldes i regidors, endavant. Bona tarda. De moment hi ha una pregunta. Jaume, perdó, no et sentim. Hola, bona tarda. Se'm sent? Sí. De moment ja sí que hi ha una pregunta. La primera pregunta és d'Imma Font, de l'Ajuntament de Campins, que pregunta quan arribarà la fibra a l'Ajuntament de Campins. S'han licitat ja les obres per fer la infraestructura? Bé, jo, és una pregunta, diguem-ne, ara molt concreta d'un municipi molt concret. Jo no sé si el company, el senyor Lluís Ramírez, té les dades tan exactes, però vaja, si no, vostè no es preocupi que demà al matí nosaltres li trucarem amb la informació, diguem-ne, precisa. En tot cas, el que sí que estem, hem de saber, diguem-ne, és amb aquest projecte doncs, de fibra que és evolutiu, és a dir, que hi estem treballant doncs, constantment, amb una primera fase, ara en ve una segona, en el pressupost d'aquest any doncs, hi ha alguna assignació econòmica i també molt important, i voldríem dir, perquè em sembla que ha estat objecte ja de presentació i ho serà properament, que la Diputació de Barcelona també treballa amb aquesta estratègia amb els fons europeus que puguin arribar. No sé el company, el senyor Lluís Ramírez, si té aquestes dades exactes, si no, en tot cas, li faríem arribar sense demora. Ho esbrinem exactament i li fem arribar que tinguem la certesa, que ara no diguem el que no toca. Alguna altra qüestió? Tenim una petició de paraula de l'alcalde de Muntanyola, Carles Morera. Si us plau, ja es pot activar el micro i fer la pregunta. Com vulguis, alcalde. Carles, endavant. Des de Muntanyola. Hola, se'm sent bé? Sí, sí, perfectament. Sí? Vale, vale, perdoneu. No poso la càmera perquè no sé si se'm tallarà molt després. La meva pregunta és als municipis que quedem aïllats, com és el cas de Muntanyola, comarca d'Osona, que abans no arribem a les Masies a poder a passar la fibra òptica perquè tinguin la connectivitat, no sé si us heu plantejat des de la Diputació, perquè això en Generalitat n'hem parlat diverses vegades, però semblava bastant inviable, de poder parlar amb les companyies elèctriques perquè ens deixin passar pels pals elèctrics per acabar la connectivitat, en aquest cas parlo del municipi, més que no pas a l'Ajuntament concretament, perquè sí que l'Ajuntament s'ha fet molt bona feina i a nosaltres ja ens arriba, però no sé si arribem més enllà en aquest aspecte, perquè ens trobem que en municipis com nosaltres hem de duplicar la infraestructura a fer, sabent el cost que això representa, no? Ja hi ha unes infraestructures existents que ens seria molt fàcil poder passar per elles. Res, només aquesta pregunta. Moltes gràcies, alcalde. Suposo que ho contestarà el senyor Lluís Ramírez. Jo coneixo molt bé el municipi de Muntanyola i sé la diversificació i l'extensió del territori, que és complexa, i per tant entenc molt bé la pregunta que fa l'alcalde Carles Morera. Lluís, quan vulguis, endavant. Doncs... Bé, bona tarda. Doncs sí, és una de les alternatives que es plantegen sempre per fer arribar la banda ampla als municipis. El que passa és que bueno, s'ha d'estudiar en el cas concret.
En el vostre cas, jo ara no ho recordo de memòria, si en algun cas heu sol·licitat el suport dels estudis de banda ampla que tenim al catàleg de serveis. Si no fos així, us convidaria que ho féssiu, perquè són treballs que fem de la mà amb el Consorci Local Red. Llavors, en aquests municipis una mica més especials, s'estudien totes les alternatives possibles i es planteja un pla de treball. Llavors, crec que seria convenient, perquè certament, al tractar-se d'un mercat liberalitzat, esperar a que els operadors tinguin interès a arribar a aquests municipis, ja sabem que no passa. Per tant, hem de fer alguna acció per aconseguir-ho. I les elèctriques és un dels casos que en alguns municipis estan funcionant bé. Perfecte. Moltes gràcies, senyor Ramírez. Hi ha alguna qüestió més? Sí, Marc Socarrats demana el torn de paraula. Marc, pots activar el micròfon, sisplau. Benvingut, sí, alcalde. Bona tarda. Primer, felicitats pel projecte, que crec que els ajuntaments petits ens anirà bastant bé i ho necessitem. Jo sí que tenia una pregunta, no sé si ho heu inclòs en el projecte, el tema del servei, el servei agregat, per exemple, d'informàtics perquè necessitem els ajuntaments. Tots en tenim i ens anem espavilant, o a vegades en consells, però amb el tema aquest ja, si tot va lligat a la Diputació, que tècnics de la Diputació et fessin aquest servei. Ho deixo anar aquí. No sé si ja ho inclou o és un tema per valorar-ho. No? Moltes gràcies, Marc. De seguida et contesta el senyor Forcadell i bona tarda. Ja, va, bona tarda. Alcalde, bona tarda. Bé, una mica l'hem intentat dir al principi. Hem d'anar una mica també a passes, per dir-ho així, o a fases, una mica per dimensionar. Nosaltres ara el primer que necessitem és fer l'inventari exacte del material que hi ha. I, per tant, inventariar, i això és la tasca que comencem des de ja amb tots vosaltres. A partir d'aquí, el que segur que nosaltres farem és tota aquesta gestió de l'ofimàtica en servei general. Clar, deia abans, quan algú se li espatlli la impressora, quan són coses molt minimalistes, segurament això ens serà molt complicat, però intentarem que des d'aquesta gestió integral que fem nosaltres abasti tot lo ampli que el sentit comú ens permeti, diguem-ne, aprofitant també aquesta economia d'escala. Per tant, aquest darrer serrell és el que volem acabar de treballar amb vosaltres una vegada veiem també la realitat del que hi ha. Per exemple, amb el senyor Ramírez, amb el director de tecnologies, parlàvem fa poc, ens trobarem que hi ha molts municipis que tenen mancances greus de programari. Doncs aquí és evident que haurem d'entrar en tema de programari. Ens trobarem que hi ha molts municipis que tenen els servidors en situacions diverses. Doncs aquí haurem d'entrar. I clar, on comença i acaba la gestió microinformàtica és el que, en funció de cada realitat, hi haurem de treballar una mica de la mà. Però el resum seria les coses micro de tornavís, per entendre'ns, ens serà molt difícil que nosaltres les puguem acometre. Ara, tot el demés, la idea és que ho puguem anar treballant amb vosaltres progressivament. Per això també hem estat des de la Diputació més modestos en el sentit de dir fixem-se només fins als 1.000 habitants, que és on entenem que la mancança és més estructural, i a la que tinguem això fiançat anirem creixent. I així, per exemple, si amb els temes dels fons estructurals, els Next Generation, rebéssim uns finançaments addicionals, doncs seria una mesura també d'anar creixent. Però en tot cas, alcalde, saps que pots comptar amb nosaltres per anar desenvolupant totes aquestes línies i amb la mesura del possible us ajudarem amb tot el que puguem. Moltes gràcies, senyor Forcadell. Hi ha alguna qüestió més? Alguna paraula més? Gumergint Parcerisses de l'Ajuntament d'Argençola pregunta: teniu previst donar suport per la implantació del reglament de protecció de dades? Bé, en aquest sentit nosaltres ja estem ofertant la figura del delegat. A més, aquesta és una línia estratègica. Fa poques setmanes en el marc de l'àrea ho estàvem també plantejant. És una línia estratègica que nosaltres volem desenvolupar i, per tant, tenim tot un seguit de persones treballant-hi i, per tant, la resposta sí. No només amb la figura del delegat, sinó amb l'assistència molt més continuada. Sabeu que, a més, tenim una comunitat virtual en matèria de protecció de dades i el nostre objectiu és incrementar la formació en aquest sentit i incrementar encara més l'assistència en aquest sentit. Per tant, no només amb la figura del delegat, sinó amb estar més a sobre amb aquests temes, perquè sabem que és una obligació per tot el món local. És allò que la legislació a vegades fa, que no veu la simetria del territori i la imposa a tothom. I això, doncs, amb el batlle d'Argençola n'hem parlat diverses vegades, també amb el diputat, etcètera, etcètera. I, per tant, la nostra idea és poder ofertar cada vegada un servei més ampli en aquest sentit, sí.
Moltes gràcies, senyor Forcadell. Alguna qüestió més? I Anna Casals, de Sant Julià de Cerdanyola, també és una intervenció que diu que li interessa saber com tenen el tema de l'arribada de la fibra al seu municipi. Bé, això Anna, li demà la trucarà el senyor Lluís Ramírez, singularment ell mirarà com està la situació, perquè cada municipi té una manera, uns plaços diferents, i per tant se la trucarà demà al dematí, per part del senyor Ramírez. Alguna pregunta més? Una intervenció de Rosa Narbona, alcaldessa de Sant Martí Sesgaioles, de 350 habitants, que comenta: ja tenim fibra òptica gràcies a una petita empresa local, però tenim molts problemes amb la telefonia mòbil, que en aquest cas és de Movistar, i amb la televisió. I pregunta amb qui podem parlar. Doncs amb el senyor Lluís Ramírez, que és el responsable de tecnologies de la Diputació i farà totes les gestions adients. Ho hem solucionat amb els municipis que estan en aquesta situació, que tenen problemes de cobertura. Els trucarem nosaltres. Els trucarem amb l'alcaldessa i buscarem quina és la situació i serem interlocutors per la companyia de telefonia mòbil. Alguna altra qüestió? I demana la paraula, en aquest cas, Arnau Basco, alcalde d'Urís i conseller comarcal del Consell Comarcal d'Osona. Demana la paraula. Si us plau, pot activar el micròfon. Arnau, endavant. Sí, molt bona tarda. Molt bona tarda. Agrair a la Diputació l'esforç que feu, continuat de suport en especial als municipis petits. Jo volia fer una pregunta, en tant que soc conseller comarcal del Consell Comarcal i sé que companys meus ja ho han plantejat altres vegades, però sí que m'agradaria pregar fer un prec en relació, doncs, veient la implantació que teniu del 7 Viva en els ajuntaments de la província, un 60% i escaig, no? Una mica veure fins a quin punt, doncs, la Diputació pot prioritzar els consells comarcals també de la província, perquè tenim també, doncs, dificultats amb el tema de gestió d'expedients. Econòmicament, doncs, també és important l'esforç que hem de fer i també pensant en la integració, veient que cada vegada hi ha més municipis que funcionen amb el 7 Viva, que també, doncs, a nivell de Consell Comarcal poguéssim optar en un futur no gaire llunyà amb aquests gestors d'expedients. Perfecte. Senyor Olivares, jo crec que contestarà el senyor Olivares, que és el responsable del 7 Viva. Arnau, quan vulgui, Joan. Bé. Hola, bona tarda. Sí, aquest és un tema que hem comentat amb vosaltres en diverses ocasions, també amb algun altre Consell Comarcal, i és un repte que tenim en cartera per tal de poder-hi donar resposta en un proper catàleg. Tota la col·laboració que a través de la xarxa que comentava abans el coordinador de col·laboració amb els Consells Comarcals, per tal de que des dels Consells Comarcals també ens ajudeu en el suport municipal, requereix d'una manera directa que també els consells comarcals sigueu usuaris del sistema. Serà la millor manera i la manera més eficient de realitzar-ho. Per tant, aquest és un tema que hem de veure com adoptem, perquè tot el projecte ha estat fonamentat en unes entitats de població d'una dimensió organitzativa reduïda, que se diu molt amb els municipis de menys població. En el moment que fem el salt en els consells comarcals, estem parlant ja d'un creixement d'usuaris, d'una complexitat organitzativa superior, i per tant hem de també veure com fem aquesta transició per poder dur a terme aquesta incorporació dels consells comarcals, com també anar creixent en el mateix sentit que es comentava, doncs, dels serveis de gestió informàtica, a partir de 5.000 habitants anar creixent també en relació a altres ajuntaments. Moltes gràcies, Arnau. I senyor Olivares, hi ha alguna qüestió més? Sí, Núria Masnou també ha demanat el torn de paraula. Si us plau, Núria, ja es pot activar el micròfon. Núria, endavant. Hola, bona tarda. No poso la càmera també perquè se'm talla molt. Sí? Em sentiu? Sí, perfectament. Sembla que hi ha algun problema. Sembla que no se sent. Núria? Núria? Té el micro... Perdó, se sent ara? Ara sí, ara sí. Bueno, veieu quin problema tinc, no? Ja no l'explico.
Nosaltres aquí a Montseny hem fet l'estudi de banda ampla, bueno, perquè tenim doncs, municipalment, doncs, tenim el que és el casc urbà, doncs ens volíem moure per aquí, però ens estem trobant que el que és la connectivitat tant com de telefonia mòbil com d'internet ens està anant cada vegada pitjor. En principi, al sortir la compra agregada també amb Vodafone i ser l'única operadora que ens subministra la connectivitat, ens trobem, bé, si mirem l'històric d'incidències, últimament cada setmana. Jo dissabte al dematí a les 8 estava a l'Ajuntament perquè allà tenia una mica de connexió i ens trobem divendres a la tarda sense connexió fins un dilluns al dematí. Només vull saber si ens podríeu donar un cop de mà en poder gestionar una mica la falta de connectivitat que vam començar per lo de la banda ampla, però veiem que lo essencial, que és la connectivitat aquesta, és la que ens urgeix més, perquè sense connectivitat tampoc no podem gairebé ni teletreballar. I amb lo de la compra agregada, passant-ho tot a Vodafone, encara se'ns està incrementant més els talls de connexió. És un cas concret, també, bueno, us podria explicar que a nosaltres les antenes ens funcionen amb energia solar i no sabem si és falta de manteniments en aquestes plaques solars o en aquestes bateries o realment que hauríem d'apretar per mirar que alguna altra companyia ens donés una mica de, bueno, de suport o de, bueno, de connexió. Són diverses coses i no sé si, bueno, pues això, el senyor Ramírez podríem parlar-ne personalment o que ens ajudessin una mica a que les Masies poguessin tenir connexió, perquè hem passat bastant neguiteig, perquè la gent gran, tot i que tenien teleassistència, doncs clar, si et quedes sense telèfon i així, ho hem passat bastant malament en quant a que el coronavirus també ens ha fet doncs no poguem-nos comunicar o anar a les cases i tampoc poguem-nos comunicar per telefonia mòbil ni per internet. És una mica angoixant, tot i que estem a 60 quilòmetres de Barcelona. Vull dir, clar, la gent no ho acaba d'entendre. Més que res això, fer un pas endavant i que algú ens pugui assessorar. Moltes gràcies, Núria. Ens posarem en contacte de seguida el senyor Ramírez i el seu equip per veure si ens poden donar una mà per solucionar aquestes incidències que teniu. Alguna altra qüestió? Ramon Riba, regidor de l'Ajuntament de Montmajor, de 464 habitants, fa una pregunta. Diu, nosaltres tenim un dels 5 municipis amb més superfície de la província de Barcelona, només superats per Sant Mateu de Bages, com a municipi més gran i amb menys de 1.000 habitants. La previsió de fibra òptica pel nostre municipi és que arribi al 2023. Només tenim cobertura a Movistar i el dia d'avui tenim veïns que no poden teletreballar i possibles nous veïns que no venen a viure al nostre municipi per aquesta manca. Es podria accelerar l'arribada d'aquesta i es podria fer arribar a la totalitat del municipi, ja que amb què arribi al nucli principal no n'hi ha prou? Bé, jo el que diria, si m'ho permeten, és que estudiarem totes les casuístiques. És evident i som plenament conscients que aquest és el tema, ho dèiem al principi, de pedra angular en el que estem situats i que ni la solució és homogenitzable per tothom, sinó que cal buscar solucions concretes, ni moltes vegades són tots els ràpids que nosaltres voldríem. Però en tot cas, nosaltres el que sí que fem és prendre nota. La idea també de posar-nos avui aquí davant de tots vostès i estendre la mà és justament per això. Prenem nota de totes les casuístiques i vostès no es preocupin que a través de la direcció del senyor Lluís Ramírez nosaltres els trucarem i amb tot el que puguem fer-hi farem. I aquells projectes com el de la fibra, que són nostres, doncs mirarem també la casuística concreta als efectes de buscar la solució més fàcil i ràpida possible. Alguna altra qüestió? Més preguntes no hi ha. Hi ha un comentari de Mireia Vilanova, Ajuntament d'Antenque de Mura, que diu que és molt interessant poder tenir el servei tècnic d'informàtics de la Diputació. És un cost molt important el pressupost, el conveni amb el Consell Comarcal del Bages per aquest servei, tal com ha comentat abans el senyor Socarrat. Prenem nota. Bé, prenem nota i moltes gràcies. Bé, doncs aquí acabaríem aquest acte. Espero que hagi estat una reunió profitosa. Tots vivim moments difícils i hem de fer front a moltes necessitats que la pandèmia ha provocat. Això va començar amb una crisi sanitària, ha esdevingut també una crisi econòmica social i també ens ve un repte tecnològic. La Diputació té d'estar al costat de vosaltres i els municipis petits tenim d'estar molt més l'administració i la corporació
amb vosaltres. Hem de donar-vos les eines i els programes perquè el nostre servei us puguin ajudar a aquest àmbit tecnològic. Així doncs, restem a la vostra disposició, prenem nota de totes les qüestions que s'han plantejat i per qualsevol cosa, tota l'àrea està al vostre costat. I a més, us ho dic de veritat, que estem per ajudar i que sigui constructiu des de la Corporació, la Diputació, ajudar molt l'Ajuntament petit, que és el que té moltes dificultats. Moltes gràcies a tots.